Des de fa alguns anys, la Basílica de Castelló d'Empúries és l'escenari d'un dels concerts de la Schubertiada, que enguany es celebra de l'11 al 27 d'agost. Aquest dimarts a la nit, el Temple Castelloní ha acollit el concert dedicat al compositor alemany Max Reger. L'orgue, una vegada més, ha tornat a ser el protagonista, ja que ha permès al públic gaudir de peces de Johann Sebastian Bach. Doncs aquest any és la 31a edició i aquest ara és el tercer concert que fem. Forma part del cap de setmana previ al Festival de Vilabertran, perquè hem fet 2 concerts a Vilajuïga i ara a Castelló. I bé, com sempre, doncs, un festival que intenta reunir grans noms de la lírica internacional i també talent jove, i també alguns concerts de format diferent. L'altre dia, ahir vam fer un concert a Vilajuïga amb una projecció d'una pel·lícula i combinat amb un recital de veu. Avui aquí a Castelló fem el concert tradicional ja d'orgue i música de cambra, que cada any intentem que estigui dedicat sempre sobre el pilar de Johann Sebastian Bach, combinat amb altres compositors. Aquest any fem un homenatge a Max Reger, que és un compositor dels menys coneguts del romanticisme, però aquest any se celebra el 150è aniversari del naixement i vam pensar que era un compositor important en homenatjar perquè està molt relacionat amb Bach. I el ritme de venda d'entrades com va? Doncs aquest any ja hem superat les vendes de l'any passat de tot el festival, el qual indica que, com diu tothom, estem en un moment que tinc la sensació que la gent comença una mica a deixar enrere totes les rencances i tot el tema encara una mica de la pandèmia, de les pors, d'aquest moment, i jo crec que aquest any es nota realment que la gent està més disposada, sí. La Schubertiada és com un tot, el considerem un tot, i l'important és que sigui, formi part d'una proposta cultural que sigui singular i diferent a les altres. Aquest dimecres tindrà lloc el concert inaugural del festival a la Canònica de Vilabertran, amb Erika Baikov, soprano, i James Baillieu, al piano.